Aquestes dotzenes jornades internacionals sobre la síndrome de Down volen ser una continuació d'un repte que s'ha imposat la Fundació Catalana Síndrome de Down des del seu inici. Repte d'obertura al món internacional, posant èmfasi en la recerca científica, la formació, l'atenció i la innovació. Gràcies a tots. Per seguir reforçant i creant programes com aquests que volen fer possible la plena inclusió de les persones amb síndrome de Down. Som molt conscients que la universitat pot fer molt més del que fa. D'informació i formació adreçades a pacients, adreçades a cuidadors, en benefici d'aquí, doncs en benefici de tots els ciutadans de Catalunya. Des de la investigació biomèdica també ens mou, com probablement a molts dels que estem avui aquí, el contribuir a millorar la qualitat de vida de les persones amb síndrome de Down. Moltes gràcies. Diagnosticamos que este grupo de población tiene un déficit en lo que respecta a salud ósea. Som iguals en dignitats i drets, però diferents en tota la resta. Vull felicitar de tot cor a la seva fundació, a totes les famílies i persones que al seu voltant, a les petites zones també premiades, que durant 30 anys heu fet, feu i fareu brillar els ulls a les persones amb síndrome de Down. Gràcies per fer-les úniques, tal com va dir el vell mestre Pau Casal. Aquest fet us honora. La discapacitat és justo lo contrario de una tragèdia personal. Si acaso, una tragèdia humanitària. Una tragèdia social. No és el cerebro que genera una mente, és la integració entre cerebro, cultura i ambiente que genera la mente. No és una reunió final a principi de curs i una altra al final, sinó és el temps que necessitis per crear aquest vincle de confiança amb la família. Yo creo que todos podemos tener capacidad, todo es cuestión de actitud, de motivación. De que los voluntarios y toda esa gente son los apoyos del futuro, son los que van a estar en la comunidad y los que se van a convertir en apoyos naturales. Entonces entendí lo de los apoyos naturales y lo de la importancia del voluntariado. Quin és el vostre repte de futur? Un dels millors reptes que pot haver-hi és que nosaltres puguem tenir un gran futur. Som humans, som éssers humans, que tothom té una discapacitat o una altra. Jo quan entré a la Fundació en el any 86, ahí me empecé a formar-me com a persona i com a professional. Primeramente, estar bien conmigo misma, tener un trabajo. Yo también tengo pareja, me gustaría casarme con él y ser independiente como él. Al capdavall, la vida no és altra cosa que un seguit de canvis i cada canvi implica un repte. Hem de lluitar tots per això i tirar endavant perquè el futur que ens espera és de tots. Moltíssimes gràcies a tothom.